Vinga, benvingut. Avui estic molt content perquè ja som quasi 50 membres a la Brúixola Musical, 50 membres d'aquesta gran família. Per tant, al final d'aquest vídeo et faré un regal. En aquest vídeo d'avui vull explicar-te com intentar treure cançons d'oïdes a nivell melòdic, que no és el mateix que a nivell harmònic. Una de les coses que faig jo, el primer que fa tothom és intentar saber en quina tonalitat, en quina escala està aquesta cançó. Jo, com a exemple, agafaré ara Country Roads de John Denver per treure la melodia vocal, és a dir, el que canta. El Country Roads, Take Me Home. Però el sistema és aplicable a qualsevol altra cançó i et serveix per qualsevol tipus de guitarra, òbviament. Llavors, el primer que necessitem saber és tonalitat i escala. En aquest cas, estem treballant en l'escala de La major. Això simplement ho podeu preguntar al ChatGPT, a Google. Després, en general, si la cançó comença per un La, sol estar amb La. I si acaba per un La, encara més. No sempre és exacte, però en el 90% de les cançons serà així. Per tant, agafarem que estem amb La major. A partir d'aquí necessitarem saber quina escala realment està tocant. Està tocant o està cantant. Perquè que la tonalitat de la cançó, els acords, estiguin en La, no vol dir que la melodia estigui purament en La major. Jo aquí, moltes vegades sí, però jo aquí ho simplifico. Vaig a l'escala de mínimes notes, que és la pentatònica, que té només 5 notes, 2 notes per corda a cada posició. Començo en la primera posició i a partir d'aquí intento cantar i que les notes vagin seguint la melodia. Com comença la cançó? Anem a escoltar-la. Almost Heaven, West Virginia. Vinga, comença Almost Heaven, West Virginia. La primera posició la tenim aquí. Com comença? Almost Heaven té un to una mica més greu, Almost Heaven. Començarem també a buscar-ho llavors per la zona greu de la guitarra. Aquí anem massa baix. I intentarem buscar que siguin dues notes contigües. De vegades no, però altres vegades sí que són graus conjunts. Això pinta bé. Corda 4, 2 i 4. Almost Heaven. I torna. Na, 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 na. Això ja sona una mica més. Almost Heaven, West Virginia. Vale? I ja veiem que no. Un salt massa gran. Em quedaria aquí, traste 2, de la corda 3. 2, 4. 4, 2, 4, 2. Blue Ridge Mountain. Aquí passem a la corda 2. Fixa-t'hi que anem baixant quasi grau a grau. No fem salts gaire grans. La cançó tampoc ho fa. Na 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 na, na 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 na, na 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 na. Fins ara no m'he mogut del primer patró de la pentatònica, Vale, això ja sona una mica. A partir d'aquí, això òbviament ho fem aquí, que és el primer patró, però també ho podríem fer en el primer patró d'aquí baix, si tens elèctrica. Òbviament, jo, per exemple, aquí he fet i m'he anat a la corda 2, traste 2. Però, en lloc d'això, podria fer-ho a la corda 3, traste 6. En comptes de picar, fer un slide o fer un bending. Això ho explico bé com fer aquestes articulacions en el bloc 2 de la brúixola, al sud. I si féssim l'estribillo, Country Roads, Take Me Home. Aquesta m'agrada. Super, o sigui, una nota quasi que és tot el rato una nota al costat de l'altra.
és igual al bloc de cordes que decidissis fer. Si vols quedar-te només en el primer patró, doncs et quedes en el traste 2-5. Si vols avançar una mica per fer alguna filigrana, com un slide, un hammer o un bending, doncs també està bé si saps trobar aquesta equivalència de notes i si no, t'has explicat a la brúixola musical. Òbviament, la prova de foc és tocar-ho amb la cançó mentre va sonant. Almost heaven, West Virginia, Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. Life is older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Comes the road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Comes the road. Per tant, anem a fer un petit resum de com hem arribat fins aquí. Primer, hem buscat la tonalitat de la cançó, que hem vist que estava en La. La tonalitat la podem trobar per diverses formes. Primer, buscar l'armadura si tens la partitura, 3 sostinguts és La. Si no tens la partitura i no saps quina és l'armadura, que és el mètode més fiable, mirar el primer i l'últim acord, que en aquest cas és La major. Per tant, està en La major. Aquest segon mètode funcionarà el 90% de les vegades. D'altre Déu, hi ha alguna trampa per allà que fa que no sigui exacte. Següent pas, hem agafat una escala senzilla, que no tingui gaires notes. En aquest cas, la pentatònica, que en té 5, i a cada corda en té només 2. Hem agafat el primer patró, que és el més senzill, i a partir d'aquí hem intentat buscar la curva melòdica que fa la cançó, a diferents cordes, fins trobar la que ens ha semblat, o m'ha semblat a mi, que és l'adequada. Una vegada tenim això, hem intentat recrear mentalment la melodia i anar-la recreant amb la guitarra. I finalment, si a més tens els coneixements d'harmonia necessaris com per saber quines notes formen cadascun dels acords i on estan situades, ens ajuda també a saber quines són les notes que tenen més probabilitats d'estar sonant en la melodia, que són les dels acords com a mínim en els cops forts o en els moments importants. Això tampoc és sempre exacte, no sempre està fet així, però moltes vegades sí i ens ajuda. Bé, si t'ha agradat l'explicació, et convido a que facis un cop d'ull a la brúixola musical i aprofitis aquests 3 dies gratuïts de prova que tens. I a més, per celebrar que quasi som 50 alumnes ja, et deixo aquí baix a la descripció el link i un codi del 15% de descompte perquè l'aprofitis. Ens veiem entre les cordes.